Avui farem un disc de Newton per entendre el fenomen de la llum blanca i la seva composició. Per fer-ho necessitem una cartolina blanca, un transportador d'angles, un compàs, un llapis, un regle, llapis de colors, tisores i un cordill. Ho teniu tot a punt? Doncs comencem! Primer de tot, agafem el compàs i dibuixem una circumferència d'uns 7 cm de radi a la cartolina. La dividim en 14 parts iguals amb el transportador d'angles i pintem cada part d'un color. Com que tenim 7 colors i 14 parts, repetim cada color dues vegades. I atenció, perquè l'ordre dels colors és molt important. Hem de seguir el mateix que el de l'Arc de Sant Martí. Vermell, taronja, groc, verd, blau, indi i violeta. Quan tinguem pintada una cara, farem el mateix amb l'altra i després retallarem la circumferència. Amb un llapis fem dos forats petits al centre del disc. Passem el cordill de manera que els dos extrems quedin a la mateixa cara del disc i fem un nus a l'extrem. Avui és una mica llarg, però no us desanimeu, que gairebé ho tenim. Posem el disc al centre de la corda, fem girar els dos extrems, cargolant el cordill sobre si mateix, i quan el tingueu molt cargolat, estireu els extrems i el disc començarà a girar. Veureu que els colors de l'Arc de Sant Martí desapareixen i el disc es torna de color blanc. Això és perquè el blanc no és un color com els altres. El que percebem com a llum blanca és en realitat una mescla de llums de tots els colors, excepte el negre, que es produeix quan no hi ha cap llum.